Molt bé, i avui, sisè trail dels torrons, eh? Estem a Santa Creu d'Olorda i, bueno, amb una baixa important, la de Lluís. Lluís, tio, et trobem a faltar, me cago en la puta, però bueno, les coses de la família són el primer. Però bueno, queda pendent fer aquest track, eh? Exacte. Bueno, després d'aquest reagrupament, el Pep va buscar el seu company, que no es troba gaire bé de la panxa. I bueno, aviam si el següent reagrupament ens tornem a trobar. Si no, com que el Pep és d'aquí de la zona, doncs ells aniran fent. Millor de xupar tanta càmera no em va, eh? Bueno, ara ves tirant, però quan arribis a un trencall amb esquerra, ai, amb la dreta, pares d'anar allà, vale? Vinga! Vinga, molt bé, molt bé! Albert! Vinga, Rochi. Bueno, una bona colla avui, eh? Eh? Bueno, fet la primera pujada més forta. Ara anem cap a baix a les Planes, cap a Vilajoana, per aquest corriolet que el vaig descobrir fa 4 dies i és guapíssim això. I el tanto, eh? Vinga, portes el track, eh? Avall, avall. Vinga, baixadeta, Monti, aquesta te l'he posat per tu, eh? Vinga, Jesús! Vinga. Ja està? Vale. Bueno, nostre objectiu. Tibidabo i la torre de Collserola. Tenim aquí el Tibidabo, que feia estona que el vèiem i no arribava, no arribava. I ja el tenim aquí. Bueno, tots els torronaires a punt d'arribar al punt més alt del Tibidabo, ai, de Collserola. Tranquil·la,
No, ara, bueno, aquest al desembre, com que he tingut jo una iniciativa, pues no l'estiu. Bueno. Les fletxes ens ho indiquen, cap al forat negre. Vinga. Vinga, va, va, va. A dintre, a dintre. Vinga. Bueno, això és no apte pels claustrofòbics, eh? No patiu, no patiu, que no hi ha pedres. Ja les vaig treure. Ai, hi ha una pedra més seu, com una rata. No, no cal llum, no cal llum. Vinga. I es va fer la llum. Vinga. Molt bé. Vinga, avall, avall. S'avisa aquí. Vinga, a casa aquí! Fes, fes, tranquil, fes, tranquil. Vinga. Sí, eh? Vas bé? Ah, va, queda poc ja. Aquest any, la Cegamera de Sant Madí l'hem substituït per aquesta. Potser no és tan llarga, però el tros final... Bueno, ja ho veuràs. El Xavi ha tirat, ha tirat. Tio enxufat. Amunt, amunt. Vinga, va. És l'última. Prometo que és l'última pujada. És la sorpresa, va.
Bueno, tot i que el Monti ha tingut un moment rajamiento de tirar per les escales, ha fet el cor fort i aquí el tenim, el timoniet de Collserola. Bueno, en representació holandesa tenim aquí el company, perquè el Barent i el Jordi Plans han tirat i ens han deixat tirats. Vinga, va. Molt bé, Montse. Amunt, amunt. L'última, Montse? De veritat, t'ho prometo. L'última. Vinga, va. I aquí, Super Jordi. Tranquil, tranquil. Ja s'ha fotut una rebrincada del turmell, pobre. Vinga, va. Bueno, la cegamera de la banda de Santa Creu d'Olorda. Som, eh?